Bon migdia. Les figures ja estan arribant a l'Ajuntament, on faran una dormida del tot poc habitual. Endavant, Albert. Doncs aquest any també estic de reporter pel que veig. Sí, les figures estan a res de tornar ja de la residència i aquí es farà una dormida del poc habitual. Ens veiem a la tarda amb la postal de gegants, amb els gegants de Capellades.